Sí. Molt bona tarda, senyores i senyors. Siguin benvinguts a l'acte de celebració dels 30 anys de les oficines exteriors de comerç i inversions de la Generalitat de Catalunya. Abans, però, de començar l'acte, els hi preguem tinguin la gentilesa de desconnectar els seus aparells de telefonia mòbil. Moltes gràcies. Senyores i senyors, el president de la Generalitat de Catalunya. El món ara és més petit, i és més petit perquè les distàncies s'han escurçat. Jo vaig i torno a Xangai per estar un dia en una reunió. Viatjar et fa mirar la realitat amb prismes molt diferents. Has d'integrar sensibilitats culturals molt diferents i acabar relativitzant molt. Disrupt or you will be disrupted. O sigui, sigues disruptiu o et trencaran o et mataran. Per tant, és necessari treballar aquests dos grans pols, la creativació i la internacionalització, si vols tenir una companyia rentable i perdurable a llarg termini. Vendre a llocs tan llunyans com Corea del Sud, Austràlia, són coses que
fa 10 anys no ens haguéssim ni imaginat. Començar a exportar està bé, però que realment l'important és estar present en aquests mercats i amb una implantació industrial. Jo crec que a vegades ens ho mirem des del nostre punt de vista, vaig allà i haig d'aconseguir anar en aquell mercat a vendre, i no som conscients de que la persona que tenim davant de la taula està ansiosa per trobar uns bons productes, uns bons serveis. La internacionalització no és algo que tu puguis improvisar, és algo que tens que planificar. I no es tracta de sortir un dia i no tornar, és a dir, necessita molta constància, molta constància. S'ha d'anar a les fires internacionals, s'ha de viatjar, s'ha d'agafar la maleta. És limitat, si no et posen limitacions, si no et posen obstacles, és impossible que d'alguna forma la xispa de la creativitat t'ajudi a portar solucions noves. Els que no ho han fet, ho facin. Ho tenen una miqueta més fàcil que no vam tenir nosaltres, perquè ja hem obert la porta, ja hem obert el camí. L'experiència et diu que treballant i amb esforç, doncs aquí te'n surts. Molt bona tarda a tots i a totes, benvinguts en aquest acte d'avui de celebració, de commemoració dels 30 anys de les Oficines Exteriors de Comerç i Inversions de la Generalitat de Catalunya. 30 anys. 30 anys. Aviat és dit. 30 anys, és a dir, 2018, tirem enrere, 1988. Recordem què fèiem el 1988? Sí, ho recordem. Bé. Jo era a l'institut, era molt jovenet. Home, el que sí que sé és que si fa 30 anys enrere, el 1988, a mi em diuen que 30 anys després presentaria un acte al Saló Sant Jordi, doncs hagués dit, hòstia, no fotis. Jo era una mica punky en aquell institut. En 30 anys han passat moltes coses. I la veritat és que jo intento imaginar-me una miqueta aquests empresaris fa 30 anys enrere, l'any 1988, intentant obrir oficines arreu del món. No sé per què me'ls imagino en les sales d'espera dels aeroports, amb un Walkman, sí, no? Amb cintes de caset, rebobinant amb un bolígraf per no gastar piles. Ho fèieu això, suposo, oi? Sense telefonia mòbil, sense whatsapps. Com us ho fèieu sense whatsapps? Que clar, també té les seves avantatges, perquè el 1988, voltant pel món sense que ningú pogués comunicar amb vosaltres què fèieu, doncs també té les seves avantatges. Però m'imagino una miqueta això, m'imagino una mena de Marco Polos, no? Sortint a explorar aquests primers exploradors del comerç, de casa nostra, de Catalunya, al món. Qui era el president dels Estats Units el 1988? Corai, molt bé. Era el darrer any de Ronald Reagan, després va venir en George Bush pare, bueno, llavors no era en George Bush pare perquè el fill encara no havia fet res, bueno, després tampoc no va fer gaire res, però bueno, en fi, és igual, no ens hi posem. El president de la URSS, qui era el 1988? Us donaré una pista. I si no l'endevineu amb aquesta pista, serà una taca en el vostre expedient. Gorbachev? Sí? Tampoc ens devíem imaginar el 1988 que al cap d'un any cauria el mur de Berlín, amb tot el que això comporta. Avui pretenem una miqueta fer aquest viatge en el temps, posar en valor aquests primers exploradors, que m'ha sortit abans aquesta expressió, però m'agrada molt. Parlem de futbol, qui va guanyar la Lliga el 1988? El Barça no, guanyava tot el Madrid. Era una època que, però
perdoneu, el 1988 el Barça va fitxar en Johan Cruyff. I arrel d'aquest fitxatge van canviar moltes coses. Tot i que cal recordar que quan va entrar en Johan aquí, en Johan Cruyff, quan va entrar un dels primers fitxatges va ser Romerito. I després Aloisio, per tant, que per cert, en el Barça del 1988 hi havia un tal Ernesto Valverde, que suposo que també si li haguessin dit d'aquí 30 anys seràs entrenador del Barça, no sé quina cara hagués posat. Bueno, la cara la que fa ara, perquè sempre té la mateixa cara. Com, sembla com Rastret, no? Una mica, oi que sí? Perdoneu-me. Qui va guanyar l'Òscar? 1988. Hòstia, hi ha un nivell molt baix avui aquí, eh? Reimann va guanyar l'Òscar. El Goya, a la millor pel·lícula, va ser per Mujeres al borde d'un ataque de nervios. El Gaudí, qui el va guanyar? No existien, molt bé! Molt bé! Clar, a TV3 teníem programes mítics com Fili Prim, amb el gran senyor Bax, Tres i l'astròleg, Mag Magazine, la televisió pública el 1988, 30 anys enrere, ja funcionava. Era un any olímpic, el 1988, aquí vam tenir les Olimpíades de Barcelona el 92, però el 88 van ser les de Seúl. A la primera fila d'aquí hi ha molt nivell, eh? I recordo que van ser les primeres Olimpíades on en bàsquet va aparèixer el tir de 6-25. Que abans jo, quan no hi havia el tir de 6-25, jo recordo que pensava, per què tireu tant de lluny si val dos punts? Acosteu-vos més. Va guanyar la URSS d'Arbi de Sabonis. Amb teatre, permeteu-me que ho porti una miqueta al meu terreny, estava triomfant de goll de gom amb Mar i Cel. Era una època que anaves pel carrer i senties que tothom anava cantant les veles s'inflaran. Us en recordeu? Més gutural era, les veles s'inflaran. Jo crec que Catalunya es dividia en dos tipus de persones. Les que cantaven les veles s'inflaran i les que cantaven Barcelona, perquè era l'any de Freddie Mercury i Montserrat Caballé, tots dos en pau descansin, que ens van regalar aquell gran Barcelona. Jo recordo que la primera obra de teatre que vaig baixar, jo sóc de Sant Feliu de Buixalleu, un poblet molt petit, comarca de la Selva, la primera vegada que vaig baixar teatre aquí a Barcelona va ser el 1988 a veure Mar i Cel. Ara direu, ostres, un punky van a veure Mar i Cel, no? Doncs sí, tenim aquestes contradiccions. Ens hem contextualitzat una miqueta, sí? 1988. Avui preteníem una miqueta fer això. Era una època en la que, ja ho hem dit abans, no hi havia telèfons, no hi havia xarxes socials, cosa que ara les tenim molt presents. Per tant, aprofito per dir-vos que, a diferència de 30 anys enrere, avui les podem fer servir. Hi ha una etiqueta, que és un hashtag, una etiqueta 30 anys oficines exteriors que podeu fer les vostres piulades, si voleu, i fer una miqueta de, ja que tenim les xarxes socials, doncs fer-les servir. Per tant, avui hem vingut aquí, som aquí, per celebrar, per commemorar, per agrair tota aquesta feinada que es va fer fa 30 anys. Per tant, a molts dels que sou aquí, pioners, exploradors, Marcos Polos, que m'ha sortit abans, dir-vos per molts anys i sobretot, moltíssimes gràcies a tots. Comencem, som al Saló Sant Jordi, som aquí, som a Palau, que és la seu del govern de la Generalitat de Catalunya, que fa 30 anys el govern de la Generalitat de Catalunya va decidir d'invertir, d'ajudar aquesta iniciativa que no és altra que aquestes oficines exteriors de comerç i inversions de la Generalitat de Catalunya. És per això que demanaria ara que vingués, que ens acompanyés aquí dalt de l'escenari, la molt honorable consellera d'Empresa i Coneixement, l'Àngels Chacón. Moltes gràcies. Sí, se sent? Sí. Molt honorable president,
Honorable president Mas, viceconseller, també saludar els honorables cònsuls i representants membres dels cossos consulars que avui ens acompanyen, els directors de les oficines exteriors que avui tenim aquí amb nosaltres de Miami, Brussel·les, Varsovia i Singapur, també la secretària general del departament, el secretari d'Empresa i Competitivitat, directora general d'Indústria, també el conseller delegat d'Acció, en Joan Romero, els directors dels serveis territorials del departament, que avui també són aquí, directors, directores en general, la senyora Roser Ramos, directora general de Condor, el senyor Ramon Comelles, president de Circutor, el senyor Arnaud Sanz, director general de Tefsa, i Ernest Kingles, vicepresident de Business Sales d'Epson Europa. A tots ells, en general, benvinguts, benvingudes. I si bé avui és un acte de celebració, jo crec que per dignitat i lleialtat a la institució que represento i als consellers i conselleres que ens han precedit, que van ser il·legítimament destituïts i que ara són a la presó o l'exili, les meves primeres paraules són per expressar el nostre suport i indignació per aquests judicis fets a mida, no només per a tots ells, sinó també per castigar a representants d'entitats i moviments socials, membres del Parlament, a la cúpula dels Mossos d'Esquadra, alcaldes, artistes i en general ciutadans i ciutadanes que han defensat l'exercici dels nostres drets i llibertats, perquè no podem vestir de normalitat una situació que no ho és en absolut. En segon lloc, són obligades les paraules d'agraïment d'aquests 30 anys a les oficines exteriors de comerç i d'inversions de la Generalitat de Catalunya, que han actuat com a eixos centrals d'internacionalització de les empreses del nostre país. Amb 40 oficines repartides pels 5 continents i amb més de 110 mercats, si bé no ens ha pogut acompanyar avui tothom, sí que comptem amb la presència de la senyora Conchita Muñoz, directora de l'oficina exterior de Miami, també la senyora Anna Coelho, directora de l'Oficina Exterior de Brussel·les, el senyor Michal Chavasiewicz, per molt que m'esforci, sí que no ho diré bé, director de l'Oficina Exterior a Varsovia, el senyor Jordi Maloquer, director de l'Oficina Exterior a Singapur. Aquest conjunt d'oficines han treballat amb uns objectius molt clars. Ser l'eina per afavorir la màxima projecció de Catalunya al món, esdevenir una plataforma propera i eficient pel creixement de les empreses catalanes a l'exterior i ser la porta d'entrada per a l'atracció d'inversions. I és que aquest és un veritable element clau de la política de promoció econòmica de Catalunya, una veritable eina d'estructura d'Estat que ha dinamitzat la nostra economia i ens ha posicionat. Un instrument que després de 30 anys s'ha consolidat com un gran actiu pel foment de les exportacions, l'atracció d'inversions i l'impuls de la cooperació tecnològica internacional. Tot plegat es tradueix en una economia més competitiva, de base industrial diversificada i que ha crescut en els darrers anys de forma significativa. Com a mostra algunes dades d'aquest 2017, el PIB a Catalunya va créixer un 3,4% i la indústria va liderar aquest creixement augmentant un 4,9%. Aquest 2018, en el segon semestre, dades del segon semestre, la indústria continua liderant aquest creixement amb un augment d'un 4%. Aquest creixement s'explica en gran mesura pel sector exterior, que més de 70.800 milions d'euros d'exportacions va batre rècord per 7è any consecutiu, un rècord històric d'exportacions a Catalunya. Cal destacar també que Catalunya cada vegada exporta més tecnologia. Les exportacions d'alt contingut tecnològic van créixer un 9% i van batre el seu rècord per segon any consecutiu, amb més de 7.300 milions d'euros. També en l'àmbit de la captació d'inversions s'ha vist un degoteig d'inversions tecnològiques. Alguns exemples en són el Centre d'Intel·ligència Artificial d'Amazon, hubs digitals de Nestlé, Lidl o ASICS, o el Centre de Lluita contra les Fake News de Facebook. A més, des del govern, el 2017 es va contribuir directament a materialitzar un projecte d'inversió cada 5 dies, 70 projectes en total. Part d'aquest èxit correspon a les oficines exteriors d'acció que realitzen les seves funcions, acompanyant a les empreses en els mercats exteriors, fomentant la internacionalització de la innovació i posant en valor les fortaleses de Catalunya per captar inversió estrangera. Aquesta
ha esdevingut efectivament una xarxa flexible adaptada a les necessitats de cada moment. Cal, doncs, un reconeixement a l'aposta que es va fer ara fa 30 anys per obrir les primeres oficines, que eren les de Tòquio, Hong Kong, Milà, Nova York i San Francisco, i que el temps ha demostrat que va ser del tot encertada. Va ser possible gràcies a un consens de país i basat en la col·laboració del sector públic i privat. Amb els anys, aquesta xarxa ha crescut obrint noves oficines als mercats amb més oportunitats i potencial per a les nostres empreses. En aquest sentit, m'agradaria destacar algun dels fets rellevants que han tingut un paper important en l'evolució d'aquesta xarxa. Els anys 90. Als anys 90, l'estratègia del govern estava dirigida a apropar les oportunitats que representava la globalització al teixit empresarial i va haver una gran expansió de la xarxa d'oficines. El 2008 hi ha una aposta per part del govern de la Generalitat per al binomi innovació-internacionalització com a palanca de competitivitat, i aquest va ser la fusió de Sidem i Copca per crear Acció. Innovar permet crear valor afegit i ser competitius als mercats internacionals. El 2014 hi ha una aposta de binomi que també va arribar a les oficines, que van incorporar els serveis d'innovació per augmentar la cooperació tecnològica internacional per exportar aquesta tecnologia made in Catalonia. Paral·lelament, es va intensificar la tasca de captació d'inversions que ja desenvolupaven algunes oficines des de finals del 80, per atraure projectes d'inversió de valor afegit i creadors d'ocupació de qualitat. Com? Doncs treballant amb els centres de decisió d'origen i posant en valor els actius de Catalunya a tot el món, posant en valor la posició estratègica com a porta d'entrada d'Europa, la connectivitat, aquestes infraestructures constituïdes per ports i aeroports, infraestructures també i centres únics com el centre de computació, el sincrotró, l'Institut Català de Fotònica, etc., tants que en tenim que ens diferencien qualitativament a nivell tecnològic i d'innovació empresarial. Posant també en valor el sistema de start-ups i emprenedors, el potent sector industrial altament diversificat i l'obertura al món de la nostra economia. Tota aquesta evolució caracteritzada per la flexibilitat i el dinamisme per l'adaptació al context econòmic i a les necessitats de les empreses és la que ens aporta la fotografia actual d'aquestes 40 oficines amb un àmbit d'actuació a més de 110 mercats. Les darreres obertures aquest 2017 han estat a Nairobi, Teheran, Zagreb, Belgrad i Amsterdam. Aquesta capacitat d'adaptació és la que marcarà el futur de les oficines. El millor exemple és el canvi que hi ha hagut en l'orientació de l'oficina de Silicon Valley, que passarà a ser un centre d'innovació que connecti l'ecosistema empresarial català amb el californià. Les oficines són un dels actius més potents per connectar Catalunya al món. La xarxa d'oficines és un dels actius més potents per connectar Catalunya i la seva economia al món. Una bona mostra en són els més de 20.000 projectes acompanyats en aquestes 3 dècades. Sobretot es tracta de cerca de canals de comercialització, de plataformes empresarials i de missions estratègiques. Aquesta xarxa permet abordar la internacionalització amb tots els seus matisos: foment de les exportacions, la captació d'inversions i el foment d'inversions catalanes a l'exterior i innovació internacional. Els indicadors evidencien aquesta feina ben feta. A nivell d'exportacions, l'expansió de la xarxa va anar lligada a un augment de les exportacions catalanes. La consolidació de la xarxa va ser paral·lela també a la diversificació de les exportacions i a l'augment de les empreses exportadores, que han crescut un 44% entre el 2003 i el 2017. A nivell de captació d'inversions, la inversió estrangera s'ha multiplicat per 3 en el quinquenni 1993-1997 i en el quinquenni 2013-2017. Catalunya ja compta amb prop de 8.650 empreses estrangeres establertes a Catalunya. 8.650. Les oficines s'han consolidat els darrers 5 anys com a primera via d'entrada de projectes materialitzats amb el suport de Catalonia Trade and Investment. Les oficines també tenen un impacte sobre el capital humà i el talent. Més de 500 becaris han passat per la xarxa d'oficines en aquests 30 anys, entre ells professionals tan reconeguts com el senyor Ernest Quinglés, avui vicepresident de Business Sales Epson Europa. També capten talent amb directors tècnics i locals en determinats mercats
i projecten el talent català a l'exterior, amb directors i tècnics catalans en la majoria dels casos. Per acabar, voldria agrair una vegada més el paper que tenen els directors, directores i els equips tècnics de les oficines en la bona marxa de la internacionalització i la competitivitat de l'economia catalana. Tots sou la nostra veu, els ambaixadors perfectes de l'economia productiva, sostenible, innovadora, integradora i oberta al món que estem impulsant des del Govern de la Generalitat de Catalunya. Avui, un cop més, evidenciem que tenim memòria del passat, tenim consciència del present i, sobretot, compromís amb el futur del nostre país, Catalunya. Moltes gràcies. Moltes gràcies, consellera. Gràcies. En aquest acte commemoratiu també volem escoltar, evidentment, la veu dels protagonistes. És per això que demanaria que m'acompanyessin, ja els veig, aquí dalt de l'escenari, quatre directors d'oficines d'exteriors de comerç i inversions de la Generalitat de Catalunya. Ells són la Conxita Muñoz. Conxita, gràcies. Et podem acompanyar d'aquest aplaudiment, sisplau. Gràcies, Conxita. Si vols seure. Que és directora de l'oficina de Miami. Tenim l'Anna Coelho, la tenim per aquí, directora de l'oficina de Brussel·les. Gràcies, Anna. Si vols seure per aquí, també. Moltíssimes gràcies. Tenim també en Jordi Maluquer, que és director de l'oficina de Singapur. Jordi, gràcies. I també tenim en Mihau Chavasievich. Sí. Wow. Perdó, consellera, l'he dit a la primera, eh? Oi que sí? Ho he dit bé o no? Sí. Sí? Sí. Ara dius, arribes a dir que no, ara, i... gràcies, eh? Chava Sievich. I també, ell és director de l'oficina de Varsovia, i els tenim tots aquí, i evidentment ells són els protagonistes. Per tant, doncs a mi m'agradaria fer-los unes preguntes. Començaria per la Conxita. A veure, Conxita, oficina de Miami, que és una de les oficines que ha tirat endavant més projectes de tots. Quin tipus de projectes tenim els catalans a Florida? Des de l'oficina de Miami treballem no només Florida, sinó tots els Estats Units, i Miami és una mica la porta d'entrada a les Amèriques, entre Amèrica del Nord, el Carib i Amèrica del Sud. Per tant, fem projectes industrials, comercials, de consum. Potser un dels projectes que més ha destacat aquests últims anys ha sigut un projecte que es diu Catalan Wines, que hem portat vins i caves de Catalunya a totes les ciutats d'Estats Units fent tast i fent promocions dels vins i caves a Catalunya a ciutats totalment diferents, no en Nova York o Washington o Miami, sinó a ciutats com Denver, com Phoenix, com Seattle, i que tenen molt èxit i que cada any continuem fent. O sigui, aquest ha sigut un dels projectes estrelles, però hem treballat tots els sectors i molts projectes. Perdona, Conxita, Miami, Florida, pinta bé això. Sí, sempre ho diuen. Conxita, l'haig d'imaginar amb una camisa de Magnum i ulleres de sol? Si vens a l'estiu... Per cert, Magnum deu ser del 88? Més o menys, no? No ho sé. Sí? Sí. Home, si vens a l'estiu, ulleres de sol segur, perquè fa molt sol i molta calor, però el que té els americans és que tant se val com vas vestit, si portes un projecte bo, si tens un servei que és útil o un projecte innovador, te l'accepten encara que vagis amb samarreta i ulleres de sol. I això és una de les avantatges que tenim quan obrim mercat als Estats Units. Ens quedem amb això, que Florida, Miami és la porta, és a dir, no només una oficina castellà i un entorn petit d'aquest estat, sinó que és la porta a tots els Estats Units. No? I el projecte aquest de vins que hi ha ara és també una porta a tots els Estats Units. I de fet, més del 60% de les empreses catalanes que comencen el seu negoci als Estats Units comencen per Florida, i a la nostra oficina tenim, a més dels serveis normals de captació d'inversió i de promoció, tenim una plataforma de coworking i d'inversions perquè les empreses catalanes trobin un espai on fer la primera oficina al mercat americà. Gràcies, Conxita. De res. Molt bé. Ara m'agradaria parlar amb el Mihau, tenim l'altre Savić. Ets polonès, he vist en el guió,
Parles polonès, però parles català també. Una mica. Una miqueta. Sí. Escolta'm una cosa. Tu saps per què els catalans ens diuen polacos? Ja, perdoneu-me, potser no ve massa... És una llicència que no vull deixar passar aquesta oportunitat. Sí, bueno, és la primera vegada, perquè ja porto 4 anys treballant en l'empresa catalana i la primera vegada que vaig arribar a Barcelona moltíssima gent m'ho deia, però ningú m'ho sabia explicar de forma clara. Jo crec que té una etimologia una mica confosa, pues, ja que diuen que és dels temps de la Guerra Civil, que els polonesos lluitaven junts amb catalans. Hi ha altres que diuen que és per l'idioma, que els catalans teniu el seu idioma, que parles, que no ho parli, sona molt distint, no? Que és com si parlin en polonès, però jo crec que sí que és molt interessant, perquè malgrat que vivim en països molt allunats l'un de l'altre, les cultures s'assemblen moltíssim, no? I jo crec que tenim moltes coses en comú, tenim aquest esperit emprendedor, no? Tenim aquesta... Com diuen a Polònia, bona inquietud que ens empenya a fer coses noves. Tenim un sentit d'humor també molt semblant, irònic, una mica negre. No? Sí. Ah. No, ara estava pensant, els catalans tenim un sentit de l'humor negre? Jo crec que una mica sí. Sí? Sí. Està bé això. Està bé que... Com que ve de Polònia ens digui com és el nostre sentit de l'humor, està molt bé. Però és positiu, eh? Però també, a Polònia també es venera una verge negra, o no? Una verge negra? No hi ha una verge negra a Polònia? No ho sé. La Virgen Negra. Ah, sí, sí, el Chesterhoff. Home, que jo hagi de dir un de Polònia que tenen una verge negra, ho trobo... No, el Chesterhoff. Jo havia sentit que, clar, aquí venerem la Moreneta, i que a Polònia també hi havia una verge... Clar. Sí. És com un monasteri en la ciutat que es diu Chesterhoff, sí, sí. Ah, i potser també ve per aquí. A veure si t'hauré d'explicar això perquè ens diuen polacos els catalans. Escolta'm una cosa, a veure, Mihai. L'oficina de Varsovia veig que és de les més antigues de l'Europa de l'Est. És la més antiga. Quines oportunitats ofereix Polònia pels polonesos ibèrics? M'entens? Sí, sí. Jo crec que bueno, l'oficina sí, és una de les més primeres. Hem vist tota una evolució de projectes i empreses. Abans les empreses catalanes arribaven a Polònia només per vendre i ara moltes projectes que fem són comercialització. Estem ajudant l'empresa catalana a vendre els productes, bueno, per exemple, de sector alimentari. Estem treballant molt d'ajudar a vendre els productes agroalimentaris en el sector, en el canal Horeca, en el canal Retail. Estem treballant moltíssim amb el sector metall, el sector plàstics, amb el sector biotecnològic. Ara hem començat també moltes col·laboracions entre entitats científiques poloneses i catalanes. Estem intentant detectar alguns esdeveniments, algunes conferències i fires per organitzar les ponències de científics catalans. Demà sortiré a Cava Cracòvia per fer una tasta un tast de vins i caves catalans. Fem molts tipus de projectes. Us convido sempre a empreses a veure què oportunitats ofereix Polònia, perquè són moltíssimes, i bueno, ja intentaré demostrar que Polònia és molt més que un programa de la televisió. Veig que els vins estan triomfant, a Florida i també a Polònia. No, està molt bé. Gràcies, Mihau. Jordi, ara que no ens sent ningú, com som els catalans fent negocis? Com són els catalans fent negocis? I no em diguis com els polonesos, eh? Jo diria que responem bastant al tòpic dels catalans fent negocis. És a dir, gent molt treballadora, molt emprenedora, molt negociant. Bàsicament aquests són els tres principals. La manera de fer asiàtica, que tu coneixes molt bé, s'assembla a la nostra? Si em permets, Quim, Àsia és una mica gran. Sí, evidentment. Sí. Llavors, la manera de fer asiàtica, hi ha bastantes diferències. No? I llavors, no és com la manera de fer els catalans. Els catalans també, perquè la manera de fer de l'Empordà és molt diferent de l'Ebre, per exemple. Sí, això també ho tenim, eh? Però jo em referia, evidentment, al que tu coneixes, si podem trobar alguns nexes... No, crec que així, en línies generals, dins de l'Àsia tens països com els del nord en general, Japó, Corea, que són gent molt disciplinada, molt treballadora,
i països els que portem nosaltres des de l'oficina de Singapur, els del sud-est asiàtic, com Filipines, Indonèsia, que ja els diuen l'Àsia Llatina, que tenen un tarannà força diferent dels del nord. Però el que sí que potser és comú tant a la gent del nord com a la gent del sud d'Àsia i comú a l'empresariat de Catalunya és el fet de que siguin empreses petites, sobretot, evidentment, les petites i mitjanes, però inclús també les grans corporacions, són majoritàriament de tipus familiar. I el fet de que siguin de tipus familiar vol dir que hi ha aquest element de relació personal, de desenvolupament, de xarxes, de relacions, diferenciat una mica de la corporació anglosaxona més professionalitzada, que això sí que ho tenim bastant en comú. Clar, aquest perfil més familiar realment és el teixit que tenim empresarial de casa nostra. Així és. O sigui, tenim un nexe... Sí, no? Que podíem dir bueno, certes... Per buscar alguna cosa, crec que aquesta bueno, més o menys encaixa. Després seguirem parlant de les missions comercials dels catalans a Singapur, que és el terreny que tu una miqueta, doncs, és el teu terreny, bàsicament, no? Ara m'agradaria parlar amb l'Anna. Anna, suposo que l'oficina comercial a Brussel·les, la capital europea, deu tenir unes característiques molt especials per aquesta capitalitat que té, oi? Justament Brussel·les és la capital d'Europa, és la capital de Bèlgica i també la capital de Flandes. I el fet d'estar a Brussel·les, òbviament, nosaltres captem els fons de la Unió Europea per les empreses catalanes, doncs som uns cracs en treballar amb el programa europeu Horizon 2020, que és captació de fons europeus cap als investigadors, als centres de recerca i als centres tecnològics, i també a nivell de la contractació pública internacional com una eina per internacionalitzar les empreses catalanes participant en licitacions finançades per la Unió Europea i el món, però també des de Brussel·les portem els tres països del Benelux, que són Bèlgica, Països Baixos, que compartim amb l'oficina que acabem d'obrir a Amsterdam, i Luxemburg. I portem aquests tres països. I ara que la Conxita i el Michau estaven parlant de vins, Bèlgica... Tu saps que els belgues importen 200 milions d'ampolles de cava? Sí, senyor. Perquè és una plataforma de reexportació després cap a Alemanya, cap a Regne Unit, cap a França i tot això a Brussel·les. Ostres, molt bé. Home, realment aquí amb el... el teixit que tenim aquí a casa nostra... de vins i de caves és molt important, vull dir que no se l'acabaran pas, vull dir que podem tirar, no? Jo buscaré clients. Escolta, Anna, una cosa, així en general, què diries que ens falla? Perquè, clar, estem parlant de... ens estem tirant floretes una miqueta, eh? Què diries que ens falla a nosaltres? És a dir, com a empresaris? Mira, Quim, sí, jo no estic d'acord amb tu. Jo porto 25 anys treballant... No, és que què diries que ens falla, eh? No dic que fallem. No, justament, és que les empreses catalanes... Jo t'explico. Jo porto 25 anys treballant amb empreses de diverses cultures, de diversos països, i 15 anys treballant amb les empreses catalanes. I xapó, les empreses catalanes. Tenim aquí un teixit empresarial a Catalunya que, déu-n'hi-do, extraordinari. Les empreses catalanes no tenen por d'agafar un avió el mateix dia. Al matí, a la tarda, ja estan en un altre país. El tema idiomes no és un problema. Els catalans no són molt bons en aprendre idiomes, però no passa res. Venen a Bèlgica, on es parla flamenc, francès, alemany, i a més babilo, no pateixis. I això és totalment extraordinari i és típicament català. Hòstia, no us heu inflat tots una mica? O només m'ha passat a mi? Moltíssimes gràcies. Gràcies a la Conxita, acompanyant d'aquest aplaudiment, a l'Anna, en Jordi i en Michau. Moltes felicitats i molt bona feina. Gràcies. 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 Jo estic acostumat a pujar als escenaris, però també estic acostumat, i és una cosa que m'agrada molt fer, baixar dels escenaris. I baixo de l'escenari i ja n'hi ha tres que marxen. Tranquils, tranquils. No. De moment, tranquils. De moment. Perquè fa uns anys, suposo que alguns de vosaltres, molts de vosaltres recordareu, aquest sector d'aquí segur que el recorden moltíssim, es va emetre un 30 minuts de TV3 sobre uns empresaris que anaven a fer, uns exploradors que anaven a fer negoci a l'estranger
gràcies precisament a les oficines exteriors de comerç de la Generalitat de Catalunya. Era l'any 1993, ja ha plogut des d'aleshores, i en tenim un petit resum que m'agradaria que estiguéssiu molt atents a aquest vídeo. Som-hi. Let's talk about the dream mission of the Chamber of Commerce of Terrassa that is coming next month to Philippines, Malaysia and Indonesia. So then we have six companies coming, and then the idea is just to decide to split what is going to be our duty. A l'oficina de Singapur acaba d'arribar un encàrrec de la Cambra de Comerç de Terrassa. Establir contactes amb possibles clients de la zona per sis empreses que hi arribaran el mes que ve en missió comercial. A la Cambra de Comerç, el director de la missió i els empresaris es reuneixen per repassar els últims detalls logístics abans de marxar. I després hi ha una informació també en anglès que hem precisament tret de l'internet, que parlava l'altre dia, de la CIA americana. Què dius ara? Per les autopistes aquestes de la informació que pots col·locar i és d'entrem d'allà. És un country profile, és una cosa general del país, però està tret d'allà. Per algunes d'aquestes empreses petites i mitjanes, el sud-est asiàtic ja és un territori conegut i se'n saben els racons. No diu ni que sí ni que no. Exacte, no diu mai ni que sí ni que no. Si et volen comprar, el tens d'endevinar per altres coses, no? Vull dir, normalment saps que et volen comprar quan t'expliquen a qui estan comprant. Això és un bon signe que volen canviar el teu producte. Quan et deixen dit una mica la idea de preus, totes aquestes coses són signes que et volen comprar. Però un sí, així rotundo, no el treus mai. Ramon Comelles és un dels veterans. Fa 10 anys que exporta. El distribuïdor es compromet a assolir unes rentes mínimes per aquest any, les quals es fixaran en una quantitat... És un contracte per un agent, per les obligacions de les dues parts. En feet of millimeter. Ok? Arnaud Sanz és el benjamí de l'expedició. Parla 5 idiomes i fa 3 anys que ven pel món els filtres que fabrica l'empresa del seu pare. Aquí, al barri xinès, té una entrevista amb uns possibles representants. Al sud-est asiàtic es comencen a preocupar pels temes mediambientals i el seu producte, els filtres, tenen un gran futur. Els asiàtics miren absolutament tot. O sigui, per un projecte pots estar tranquil·lament un any batallant fins que finalment passen el pedido. I ho miren tot. O sigui, et fan preguntes, i de cada pregunta, la teva resposta, doncs surten dues preguntes més. No? Cada projecte és molt laboriós. Quin creus que és més interessant per aquí? Aquest o aquest? El mecànic o... Quin és el més barat? El mecànic. Doncs aquest, perquè els filipins busquen el que surt més bé de preu. Amb els catàlegs te n'enviaré un de gratis. Wow, molt bé. Demostra. Sí, demostra. Hem reconegut algunes cares aquí entre el públic d'aquest 30 minuts de l'any 1993. Han passat uns quants anys, però tinc per aquí a l'Arnut. Mira, Arnut, deixa-ho. Hola. T'has canviat una mica. Has canviat una mica, sí. Oi? És que si no haguessis canviat, jo crec que seria denunciable, bàsicament. Exactament. Seria raro, sí. De fet, aquí eres un benjamí, sí. No? Sí, sí. I ara ets un magnum. Més o menys. No, podríem dir-ho així, però a mi realment és que m'ha fet molta gràcia perquè et veure com l'any 93 ja bregaves, sí. Ja veies de quina manera podies intentar col·locar, de fer mercat. Com has canviat com a empresari? És a dir, ara segueixes venent, ara segueixes... Però què ha canviat aquí? Bueno, canvi potser no hi ha hagut. És el camí que vas cap al món internacional, no? Ens hem convertit en... com deies, exploradors, no? Una espècie de venedors globals. No? Ja amb experiència en molts mercats, i això et fa créixer i et fa canviar. Realment ho sentiu, exploradors? És que és una expressió molt maca, a vegades, sí. Però que pot definir molt bé aquells orígens. No? Bé, segons on vas, doncs et sents més o menys explorador. Hi ha països més durs, hi ha països més fàcils,
mercats més fàcils i mercats molt difícils. Aquí hem sentit que l'any 93 ja parlava 5 idiomes. Sí. Ara... Segueixo amb 5. Segueixes amb 5. Veus, aquí no hem evolucionat, Arno? Aquí... No, gens. Aquí no hi ha hagut un canvi. Vaig intentar, vaig estar 2 anys amb el xinès, però vaig deixar córrer. Ho vas deixar córrer. El mercat xinès ho vas deixar córrer? No, el mercat xinès. El mercat no, eh? Ah, d'acord, d'acord. L'idioma. L'idioma. Molt bé. Escolta'm, quin és el secret per triomfar? En el nostre cas ha sigut el nivell internacional dintre de l'empresa. Quan vam començar, hi havia una persona que es deia Export Manager, que era jo, i la resta de l'empresa, a nivell internacional, els hi venia de nou una mica. Era una època molt, molt nova amb el tema exportació. I és molt important que tothom a l'empresa estigui conscienciat amb aquesta exportació i al nivell internacional, no? Els idiomes, el saber de cultures d'altres països, etc. Això és molt important. Escolta'm, avui que celebrem, commemorem aquests 30 anys de les oficines exteriors de comerç de la Generalitat, de quina manera t'han ajudat? De quina manera tu dius, ostres, gràcies a que existeixen, a mi m'ha afavorit. De quina manera? Pues 100%. 100%? 100%. O sigui, per missions comercials, per fires, per ajudes, des del COPCA fins ara, no és només poder fer des de l'empresa. O sigui, l'ajuda exterior és molt important. No només econòmica, perquè no és només per això, però la preparació d'agendes, com el Jordi, no? quan vas allà, que et preparen agendes, saben interpretar el teu producte, que és molt difícil, i més en el nostre cas, que és maquinària complicada, però ho intenten i ho fan molt bé. I ens ha ajudat molt per trobar clients, representants, distribuïdors, i això et fa vendre al final. Abans que ens ha sortit aquesta expressió, éreu exploradors, sí. Les oficines han estat una mica xerpes? Sí. Sí? Sí, es pot dir que sí. Oh. Veus? Bons xerpes. Molt bé. Que t'acompanyen fins al cim. Mira, gràcies, Arnau, de veritat. De res. Un aplaudiment, gràcies. Per ell. I ara m'agradaria parlar, que també l'hem vist, amb un home que el 93 ja era un crac dels negocis. On és en Ramon? En Ramon Comelles. Ramon, li deixo aquest micro. Un aplaudiment per en Ramon. Bona tarda. Sí, Ramon és dels... Ramon, encara aneu arreu del món venent els vostres productes? A la gent de casa nostra, sí. Jo només vaig a alguna fira de tant en tant, per poder ser la dels clients que teníem escampats pel món, però de vendre ja no hi vaig. I podríem dir que jubilat? Sí, més o menys. Sí? Sí. Més o menys? Més o menys. Hi va, això és qui va. Això és qui va. Sí, no? Ho trobeu a faltar, Ramon? Sí. Bueno, encara tenim molt contacte amb els clients i encara els anem veient. L'he vist en el vídeo aquí que intentava vendre uns interruptors. No, era un comptador. Un comptador? Un comptador molt especial que ens el va copiar tot el sud-est asiàtic. Ara n'hi ha 25 marques d'iguales. Que punyeteros, no? És que ho vam fer bé. Ho vam fer bé? Les coses que es fan malament no es copien. Escolteu-me, deixeu-me parlar de la passió. Perquè ara quan jo us deia... i aneu encara, més o menys, veus que és una cosa d'aquestes que no pots deixar de... La passió és imprescindible, oi que sí, sí, Ramon? Sí, és imprescindible, però a més la passió no és solament la meva, és la passió de molta gent que treballa a l'empresa. La passió és una cosa que s'encomana, i és molt important que s'encomani la passió a tota la gent de l'empresa. És a dir, perquè hi hagi èxit, és imprescindible que hi hagi passió. Exacte. Escolteu-me, Ramon, empresa familiar... Producte innovador, us l'han copiat, dieu? Sí? Sí. Vocació internacional, heu aconseguit una miqueta tots els objectius que tenia. La quadratura del cercle l'hem aconseguit? Bueno, hem fet el que hem pogut. Les empreses familiars tenim l'avantatge que estem més a prop dels clients, ens és més fàcil arribar als clients, escoltar-los, saber què volen, i això és un cert avantatge. Vull dir, a vegades fer innovació no és res més que saber què vol el client. Moltes vegades saber-ho abans que el client ho sàpiga que necessitarà allò, per poder-li portar una bona novetat. Escolteu-me, la mateixa pregunta que li he fet a l'Arnau, les oficines d'exteriors de comerç i d'inversió de la Generalitat, de quina manera us han ajudat?
Ens ha ajudat moltíssim. Abans he sentit que s'han anomenat els serveis que fan. Nosaltres crec que els hem utilitzat quasi tots, les plataformes d'aterratge, o buscar clients. Ho hem utilitzat pràcticament tot. Plataformes d'aterratge, heu dit? Sí, per anar una temporada a treballar a l'oficina. Ah, d'acord, d'acord, d'acord. D'acció, per obrir el mercat en aquella zona, etcètera, sí, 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 etcètera. Sí. No? I ho hem utilitzat tot, i ho hem aprofitat molt. Però hi ha una cosa que a vegades no es diu i que és molt important, i és el trobar una persona del país quan vas allà la primera vegada que no coneixes el país i anar-li a demanar, escolta, què passa aquí, com van la gent, què es pot fer i què no es pot fer. I aquests petits consells que et donen, que a més són gratis, són molt bons, i això a vegades no ho apreciem prou. Ara ha sortit el caràcter català aquí també, eh? Ramon, moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies. I per molts anys. I deixeu-me encara que busqui aquí entremig del públic a la Roser Ramos. Roser, passo el micro. Molt bé. Roser, l'Àsia, tu també t'és molt familiar, oi que sí? Sí. Tan familiar com el jet lag, suposo. Ja no en tinc. Ja està. Ja sé que l'Àsia és molt gran, abans m'ho han deixat molt clar això, eh? Sí. Ja. Jo em pensava que era petit, que era com Andorra, no? Es veu que és grossa, eh? Es veu que... Sí. Una de les frases que més m'ha cridat l'atenció en aquest bocinet que hem posat del 30 minuts és que deixes anar. Els que comencin ara ho tindran molt més fàcil que nosaltres. Sí, perquè nosaltres fa més anys que vam començar a fer-ho. Va ser difícil, no era fàcil, però la mentalitat exportadora que s'ha de tenir, perquè si no et quedes a casa... és algo que hem avançat, és una cosa que ja són moltes empreses que ja ho hem fet. Per tant, tot aquest camí recorregut i també de la mà d'acció i de principi del COP, etc, etc, doncs també fa que avui qualsevol empresa, jo recomano a totes les empreses que tinguin aquesta mentalitat exportadora, perquè si no a casa ens quedem com a petits tallarets, que està bé, però llavors tampoc pots avançar, vull dir, has de tenir més mires per tirar endavant les empreses, doncs que busquin el suport d'empreses que ja ho han fet i demanar consell o de les pròpies oficines i tirar endavant. Vull dir, no és fàcil, segueix sent difícil, perquè com ens han dit els directors de les oficines, cada país és un món i les costums i les formes i les maneres són molt diferents de les nostres, tot i que a vegades tinguem algun tic similar, però realment has de tenir voluntat de fer-ho i poder, en el cas nostre, etiquetar amb 25 idiomes diferents, doncs també requereix una voluntat i un equip de feina a casa que hi creu en el projecte. I així ens va, que estem a tot arreu del món. És a dir, en certa manera, aquests exploradors que va obrir camí, no?, que anàveu estassant dins d'un terreny inhòspit, de no saber què us trobaríeu, els que venen darrere ara almenys saben que el camí existeix, no? Clar. I tu, evidentment, recomanes de dir, som-hi? Sí, sí. Sense por? Sense por. Sense por. Endavant. Vull dir... El món, fa uns anys quan vam fer aquest vídeo, ja ho deia, el món s'ha convertit en molt més petit, perquè vas, vens, vull dir... A vegades Àsia és molt més petita ara, diguéssim, no? Perquè ens entenguem. És més, sí, sí, és sí, clar, tot és molt més... És més petita perquè... Jo per això abans ho he preguntat d'aquella manera, allò, eh? Mira, jo vaig una setmana a Àsia i faig... Tòquio, Seul, Taipei, Xangai... Amunt de matí. Amb una setmana. Amb una setmana, veus? Una setmana. I faig un dia a cada lloc i torno, i al cap de setmana torno a Arenys, a casa. El cap de setmana sagrat. Molt bé. Roser, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Hem escoltat la veu dels protagonistes, molt interessant, evidentment, la seva experiència i aquest acumulat ja des de l'any 93, coses que els han anat passant, que han pogut compartir i que, evidentment, doncs, a tots ens hem fet una idea a través de la seva experiència de com era,
com eren aquells començaments. No? Anem ja a encarar una miqueta al final, però abans voldria xerrar una estona amb dos experts de l'acció exterior. Per tant, demanaria que pugessin aquí dalt. Un són el conseller delegat d'Acció, en Joan Romero, que el tenim per aquí. Joan, gràcies. Si vols seure aquí, Joan. I el vicepresident de Business Sales d'Epson Europa, que és per aquí, l'Ernest Quingles. Ernest, si vols seure allà. Sí, millor allà, perquè posarem un vídeo ara. Gràcies per pujar aquí dalt. Joan, les oficines porten 30 anys ajudant a les empreses, i ajudant-les molt, eh? Perquè realment els seus testimonis, ostres, en aquest sentit, ha estat claríssim. Aquesta era la necessitat inicial, però, clar, fan moltíssimes coses més, aquestes oficines. Innovar, captar la inversió estrangera, per assumir tota aquesta tasca de tot el que fan aquestes oficines, que totes aquestes accions que fan, tenim un petit vídeo abans de la vostra xerrada que ens farà una repassada de totes elles. Mirem-lo. Vols ser més innovador i arribar a tot el món? El govern català promou la innovació i la internacionalització amb l'objectiu de millorar la competitivitat de la teva empresa. El Departament d'Empresa i Coneixement, a través d'Acció, compta amb una xarxa d'oficines exteriors de comerç i inversions que arriben a més de 100 mercats. Les oficines són el teu suport per començar a exportar. Obrir mercats, establir-te a l'exterior i accedir a processos de compra pública internacional. A més, t'ajuden a trobar socis tecnològics internacionals. Les oficines actuen com una prolongació de la teva empresa a altres mercats i t'ofereixen espais de soft landing per aterrar suaument al país de destí. També treballen per la captació d'inversions estrangeres a Catalunya. Una altra eina del govern per impulsar el teu negoci són les missions empresarials, una oportunitat per fer prospecció de mercats i trobar in situ allò que busques. Si hi ha negoci, t'hi portem. Acció també posa al teu abast el Catalonia Trade Portal. Un web on trobaràs quins aranzels, llicències o tràmits requereix cada producte en un país concret i on podràs calcular-hi els costos d'exportació. I si tens mercaderies aturades a una frontera, algun problema duaner o qualsevol dubte, pots contactar amb l'Oficina de Barreres a la Internacionalització. Un equip d'experts et respondrà de forma ràpida i personalitzada. Aprofita la xarxa d'oficines exteriors per apropar-te a les oportunitats i fer créixer el teu negoci a escala internacional. Connecta't al món. Connecta't a Acció. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, no? Joan, com explicaries quina importància té Acció en la projecció internacional del nostre país, de Catalunya? Bé, d'entrada hem de dir que Catalunya és un país obert al món, tradicionalment molt emprenedor i internacionalitzat, i per tant la cara visible del nostre país a fora són les nostres empreses. Les nostres empreses són les que ens demostren el talent que tenim al nostre país, la tecnologia que tenim al nostre país i el saber fer i la bona feina que fa el nostre país. En aquest sentit, nosaltres el que hem estat és una extensió de les empreses i bàsicament el que hem fet és, amb aquests primers exploradors, doncs, ajudar-los a consolidar els seus projectes i anar més enllà, i quan dic anar més enllà, anar a nous mercats que no s'havien plantejat, i per una altra banda, una cosa que és molt important, i és que tenint un teixit d'empreses majoritàriament petites i mitjanes, és a dir, de pimes, el que hem intentat és democratitzar la internacionalització de l'empresa i que cada cop siguin més empreses les que facin aquest procés d'internacionalitzar-se. Mm-hmm. I què diries que és el que és més important? Què es necessita de vosaltres? Quins diries que són els punts forts? El punt fort, per resumir-ho d'alguna forma, és la nostra adaptabilitat. És, bàsicament, quan un parla d'internacionalització, tothom entén que anem a vendre fora, però aquest vendre fora és diferent en cada projecte. I el fet de poder-nos adaptar, de fer projectes a mida per a les empreses, acaba sent un punt fort. I en aquest sentit, l'actiu més important és l'equip que tenim a l'organització. Un equip, doncs, realment que sap treballar en el terreny, que coneix molt bé els mercats, que té molta experiència internacional i que realment aporta aquest valor diferencial en ajudar aquests projectes d'internacionalització. I com podríem dir que us projecteu al futur? Bàsicament, en el futur, nosaltres hem de continuar amb el que hem anat fent sempre, que és allà on l'empresa catalana tingui una oportunitat,
ser-hi presents. Per tant, geogràficament, estar allà on l'empresa ens necessiti. I d'altra banda, també tenir present que el procés d'internacionalització no és el mateix a dia d'avui que el que era fa 30 anys quan hem vist el vídeo. Per tant, això vol dir que els serveis que prestem de suport a la internacionalització també s'han d'anar adaptant i oferir noves solucions a les empreses. Per exemple, ara en el vídeo doncs, fèiem el servei de l'oficina de barreres a la internacionalització, doncs, que en un procés en què el que anem veient és que poden sortir doncs, barreres no arancelàries que es poden trobar a les empreses, doncs poder-les ajudar a superar aquests problemes. Per tant, tota aquesta tipologia de noves necessitats que puguin sorgir a les empreses, doncs anar-la doncs, oferint. Joan, tu has estat becari d'Acció. Correcte. I en aquests 30 anys d'oficines n'hi ha hagut més de 500, és a dir, 500, comptar els becaris de la Seu de Barcelona. És a dir, n'hi ha hagut més de 500 becaris només sense comptar els d'aquí. Sense comptar els d'aquí, exacte. És a dir, que estem parlant d'un volum. Sí, sí, sí. I tot això és talent de país. És talent de país que ajuda a la internacionalització de la nostra economia. I, per tant, també un reconeixement a tots aquests becaris i becàries que han estat... Totalment, totalment. Jo crec que els hem de fer un fort aplaudiment a totes les persones que han passat per... Doncs som-hi. Home, són moltes, eh? Sí. Clar. Sí. Perdó, Ernest, tu vas ser becari, també? Vaig ser becari, també, sí. Ah, o sigui, aquest aplaudiment era per tu, també. Sí, també. O sigui, t'has aplaudit a tu mateix, ara, no?, una mica? Un xorcet. No, però això està molt bé, perquè vol dir que aquest teixit de becaris que van començar aquí després han continuat, no?, dins d'Acció. Tu has estat lligat a processos de creixement internacional de diferents empreses. Què signifiquen les oficines exteriors de comerç per a les empreses locals? Ja sé que és una pregunta reiterativa, però que crec que avui, en aquesta celebració dels 30 anys, és necessari fer-la. Mira, jo diria una cosa. El programa de becaris i tota l'acció exterior i impuls a les empreses és una cosa que sempre s'ha tutelat molt des del govern. Jo no he format mai part del govern, jo vinc aquí com a empresari, però sí que hi ha hagut molta sensibilitat. I els programes han estat dirigits directament per membres del govern. Jo recordo perfectament que en el meu procés de selecció, o en la meva diguem-ne, generació, doncs la pròpia directora general, que era en aquell moment l'Anna Virolés, va ser qui va prendre lideratge de seleccionar aquest talent de cara a fomentar aquests experts en comerç i en obertura de les empreses catalanes cap a l'exterior. No? Llavors, jo crec que, en general, tot aquest impuls que hem tingut les empreses amb l'ajuda del govern ha sigut molt important i és clau. Avui en dia, les empreses que han subsistit i han superat la crisi són aquelles que s'han internacionalitzat i que han innovat. I això és bàsicament el que pretén Acció. He llegit que fabricar és fàcil, que el difícil és vendre. Això és una cosa que segurament en Ramon ens ho podria ratificar en molts anys. Jo hi afegiria que de vegades, és a dir, fabricar és fàcil, vendre és difícil i cobrar encara més. No, avui en dia jo crec que hi ha mecanismes... S'ha millorat aquest tema? Hi ha mecanismes que t'asseguren el crèdit i el risc. No crec que sigui el factor crític a l'hora d'internacionalitzar les nostres empreses. Jo crec que hi convido a tots els empresaris a emprendre aquest camí. Clar, suposo que abans, en aquells orígens, també devia haver una miqueta aquesta por, no? De dir, ostres, anem a vendre no sé on, però ja cobrarem. Sí, abans els mecanismes... Primer, partim de la base que quan tot això va començar, nosaltres teníem pessetes. Ja tenim euros. I això ens ha facilitat molt. I ens ha, tot el tema de les transaccions econòmiques i tot el tema de l'accés als mercats de crèdit internacionals. Doncs és fàcil cobrar. Jo m'agradaria que cobréssiu aquest aplaudiment. Molt bé, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots dos. Jo crec que estem aprenent molt, És a dir, sobretot a partir dels protagonistes i de la seva experiència i del que ens han explicat. Ara demanaria, per cloure l'acte d'avui, demanar la presència aquí dalt de l'escenari del molt honorable president de la Generalitat, Quim Torra. Molt bona tarda a tothom, consellera, president Mas, autoritats, amigues i amics. És un goig haver compartit
aquestes exploracions aquesta tarda amb tots vosaltres en aquest Saló de Sant Jordi tan magnífic, en el que s'ha omplert doncs d'ambició, s'ha omplert d'internacionalització, s'ha omplert en definitiva del que les empreses catalanes són avui en dia, i això per nosaltres és un autèntic motiu de goig i de satisfacció. I per tant, en primer lloc, la meva felicitació doncs, a tots els directors d'oficines, a les empreses i als experts que hagin compartit la seva experiència al llarg d'aquests anys i als quals Acció i en els seus orígens el COPCA doncs, hagin pogut ajudar al llarg del seu procés. Sou la veu de l'experiència de moltes empreses i persones que en els darrers anys ja han crescut gràcies a la xarxa i que han permès materialitzar més de 20.000 projectes en 30 anys. Quan relligia aquesta xifra avui preparant aquesta conferència m'adonava realment de l'envergadura, de la importància d'aquest projecte. 20.000 projectes en 30 anys. Gràcies doncs a tots els professionals que treballeu a les oficines i que avui ens acompanyeu, a l'equip d'Acció a Barcelona i al territori que actua com a pont entre les empreses i les oficines, i a les empreses, per descomptat, que confien en la tasca del govern per donar suport a la internacionalització. Les empreses catalanes i els seus professionals, ara ho dèieu, sou els millors ambaixadors d'allò que podem oferir al món com a país. Les institucions que fa 30 anys van acompanyar la creació d'aquesta xarxa i que avui continuen sent aliats del govern per internacionalitzar l'economia catalana, continuen al vostre servei. Certament, la internacionalització de l'economia catalana és una aposta estratègica basada en el consens en un moment clau. El consens en matèria de política pública de suport a la internacionalització explica, en bona part, l'obertura de la nostra economia. Aquest consens va coincidir amb el gran punt d'inflexió en la internacionalització de l'economia catalana que es va produir a partir de 1986 amb l'adhesió de l'Estat espanyol a l'aleshores Comunitat Econòmica Europea. En aquell moment, l'economia catalana es va obrir als països europeus, així com a la resta del món, i els poders públics van contribuir decisivament. L'administració catalana va tenir aleshores una visió estratègica, una visió a llarg termini de país. Va veure la finestra d'oportunitats que representava l'entrada al mercat comunitari i va liderar grans acords per impulsar una eina transformadora com van ser les xarxes d'oficines exteriors de comerç i d'inversions. Aquesta aposta estratègica va ser el tret de sortida per al desenvolupament d'un model propi d'internacionalització basat en un contacte proper a l'empresa, en entendre les seves necessitats i oferir serveis adequats a aquestes necessitats. Arribem aquest any als 30 anys, 30 anys d'èxit, un èxit que permet assegurar que quan parlem de la xarxa d'oficines ho fem d'una estructura amb retorn econòmic cap al país. Així és, per cada euro d'inversió en les oficines exteriors es van generar gairebé 32 euros en exportacions i prop de 17 euros en captació d'inversió estrangera. El model d'internacionalització de Catalunya ha generat doncs, uns resultats rècords d'internacionalització. Aquest model, insisteixo, propi d'internacionalització ha estat fonamental per generar una base sòlida d'empreses i d'empresaris i d'emprenedors que integren la internacionalització dins la seva estratègia. El seu èxit principal crec que ha quedat palès en les vostres experiències que avui heu compartit amb nosaltres, que és conscienciar les empreses que el seu mercat ja no és el local, que fa 30 anys havien de sortir a Europa i que des de principis del segle XXI havien de veure que el seu mercat ja no només era Europa, sinó que era el món sencer. L'administració ha estat sempre al costat de les empreses i ha posat les eines per acompanyar-les en aquest repte. El resultat és que des de 1995, diguem, el moment de gran expansió de la xarxa, les exportacions catalanes, des d'aleshores, des del 95, s'han multiplicat per 4. Les dades d'exportació de Catalunya, avui en dia, són les millors de la història en termes de volum d'exportacions, de vendes al món o d'empreses exportadores regulars, malgrat els entrebancs, i m'hi referiré, que ha volgut posar l'Estat espanyol. Dades més significatives del 2017. Les exportacions catalanes baten el seu rècord històric per 7è any consecutiu, superant els 70.800 milions d'euros i creixent per sobre de la mitjana de la zona euro. Cada vegada, Catalunya depèn menys del mercat espanyol. Les vendes a la resta del món representen avui ja pràcticament el 65% de les vendes totals de Catalunya.
Tercera dada important, el nombre d'empreses exportadores regulars va batre el seu rècord per 5è any consecutiu, arribant a prop de 17.100. Es tracta d'empreses que han venut a l'exterior els darrers 4 anys de manera consecutiva i significativa i formen part de les més de 46.600 empreses catalanes que exporten. Aquesta dinàmica, aquesta excel·lent dinàmica, aquesta dinàmica que desfà tòpics i que desfà alarmismes i catastrofismes que justament amb les xifres a la mà es demostren absolutament temeraris, continua el 2018. En termes acumulats, el període gener-agost d'aquest any, que són les darreres xifres disponibles, les exportacions catalanes continuen creixent, un 3% respecte al mateix període de l'any passat, superant els 48.000 milions d'euros. Per tant, doncs, felicitem-nos de tenir una eina com aquesta que ajuda a acompanyar les empreses en els seus reptes de futur. I permeteu-me també traçar-ne alguns. Primer, augmentar el nombre d'empreses exportadores. És cert que s'ha fet un esforç molt gran els darrers anys, 12.300 empreses exportadores més que el 2008, però això no obstant cal augmentar-ne aquesta base. Avui es feia una apel·lació a sortir al món, és fàcil en una setmana, pràcticament et recorres gairebé tota aquella Àsia que se'ns ha fet petita, efectivament, perquè és la manera d'introduir nous exportadors que puguin consolidar l'exportació regular en el temps. Segon repte, augmentar el volum d'exportacions de les empreses ja exportadores. Tercer, incrementar el número de les empreses catalanes amb filials a l'exterior. I quart, aprofundir en la diversificació de mercats, especialment en aquells on més marge de millora tenim. L'èxit de les empreses en aquests aspectes serà l'èxit de l'economia catalana en el seu conjunt. Quan més exportacions Catalunya sigui capaç de fer, millor anirà l'economia catalana. Certament, 30 anys, la feina de les oficines ha anat evolucionant com una veritable xarxa amb un model flexible, creixent en funció dels mercats on hi havia més oportunitats per a les empreses catalanes. Però també han evolucionat els seus serveis amb una visió d'internacionalització que va més enllà d'exportar. Per això avui acompanyem a les empreses a buscar oportunitats per al comerç, la innovació i la captació d'inversions. Tres aspectes fonamentals que difereixen i defineixen la internacionalització al segle XXI, un concepte cada vegada, si em permeteu dir-ho així, més polièdric, més complex, institucionalment i socialment parlant. A més, són un actiu fonamental per posicionar Catalunya en l'entorn global. De fet, podríem parlar-ne gairebé com un instrument de diplomàcia empresarial per consolidar una marca de país. Això també és internacionalitzar el segle XXI. Fa 30 anys vàrem saber trobar un camí d'èxit per a la internacionalització de la nostra economia. Amb les seves dificultats, segur que sí, però hi havia el convenciment que era quelcom bo pel país. Els resultats de les oficines a l'exterior són l'exemple més evident que l'acció exterior de Catalunya és positiva. Avui, 30 anys després, hi ha qui, per motius purament polítics, potser no li acaba de convèncer ni agradar aquest sistema d'èxit i no li agrada i vol liquidar l'acció exterior del govern en qualsevol de les seves formes. Ho veiem en el qüestionament de l'Estat espanyol a les delegacions del govern a l'exterior posades constantment sota la lupa autoritària del govern espanyol. De fet, hi ha un ministre d'Exteriors que ha dit explícitament que dedica el 100% del seu temps a combatre la internacionalització de la causa catalana. Hem vist aquesta actitud en les limitacions a missions empresarials. Segur que recordaran que durant l'aplicació de l'article 155 es va demanar al Port de Barcelona que no liderés missions empresarials a l'exterior. Ho hem vist en les ingerències en la representació institucional amb una xarxa de diplomàcia estatal finançada també amb diners catalans, abocada a actuar en contra dels interessos de les empreses catalanes. Ho hem vist amb els decrets de fugues d'empreses, amb les retirades de dipòsits, etc, etc, etc. Però, doncs bé, no se n'han sortit. Les xifres demostren que l'economia catalana va bé. Les xifres demostren que durant els últims anys, durant els anys del procés independentista, l'economia catalana ha crescut, que exportem més que mai i que la causa catalana cada cop és més coneguda i compartida arreu del món. Ara, com vam fer fa 30 anys, hem iniciat un nou camí per a la internacionalització. Ara, però, internacionalitzarem també la causa política de Catalunya. Serà segur que també ho farem amb dificultats,
però de ben segur també ho superarem perquè l'objectiu s'ho val. I ho farem perquè la situació actual és inacceptable. Tenim mig govern a la presó i mig a l'exili, i això, per molt que s'esforcin a impedir-ho, té un impacte internacional molt gran i no podem acceptar-ho. No vull acabar sense tornar a desitjar que aquest model propi d'internacionalització tingui un llarg futur per uns altres 30 anys d'èxit d'oficines exteriors. El seu èxit, sense cap mena de dubte, serà l'èxit del país sencer. Moltíssimes gràcies a tots i molt bona nit. Moltíssimes gràcies al president. Hem acabat aquest viatge, un viatge que l'hem fet en el temps perquè hem reculat 30 anys enrere, però també l'hem fet en l'espai, perquè hem anat a Florida, hem anat a Miami, hem anat a Brussel·les. Àsia no l'hem pogut fer tota perquè és molt gran, però vull dir que hem voltat una miqueta i hem vist, sobretot s'ha vist la trajectòria i la importància, perquè s'ha anat recalcant en tota i cada una de les intervencions que s'han fet, la importància d'aquests 30 anys i de les oficines exteriors de comerç i inversions de la Generalitat de Catalunya. Ha estat un plaer acompanyar-vos aquesta tarda avui aquí, en aquesta celebració. Dir que també ara podem seguir plegats i seguir xerrant i compartint coses, perquè farem, si us ve de gust, una copeta de cava aquí fora en el pati dels Tarongers. A tots i a totes, moltíssimes gràcies per haver vingut, mirada llarga al futur i molta sort a tots i a totes en els vostres projectes. Fabriqueu, veneu molt i cobreu, que som catalans. Gràcies.